Bon dia i fresquet, el que tenim avui a tota la Comunitat Valenciana. Les gelades s'han aproximat a les comarques més centrals, han sigut generals en punts de l'interior i l'ambient també ha sigut fresquet, 2, 3, 4 graus més baixes que les d'ahir en punts de la costa. A les imatges del satèl·lit Meteosat comprovem com tenim pas de núvols mitjans i alts que queden una miqueta ancorats, acompanyen el vent de ponent, de mestral, que avui arriba prou més fresc que el d'ahir i tenim presència de núvols mitjans i alts a bona part de la Comunitat Valenciana. Les temperatures mínimes, ha gelat i fins i tot han arribat a 4 graus per davall de 0 les temperatures, al Racó de Mut a 3 graus per davall de 0 a Vistabella o a Fredes, dos negatius han tingut a Vilafranca, també a Caudete de las Fuentes, a Utiel, a la zona de Cortes de Pallars o de Jalance, 2 graus negatius a Enguera, 3 a Villena, 2 al Pinós i també 1 o 2 graus al Coll. Les temperatures negatives, les gelades, s'han aproximat fins i tot a punts de la Vall d'Albaida, de la Costera, en punts de les comarques més centrals de Castelló i en la línia de costa, les temperatures, allà on ha fet una miqueta més de vent, han quedat un poc més suaus. Ara bé, la sensació de fred era acusada per aquest vent que bufava de ponent o de mestral amb ratxes prou fortes. Les temperatures més altes d'esta passada nit han quedat al voltant de 7 graus i demà tindrem una situació meteorològica que continua marcada, dominada pel vent de ponent de mestral, però amb temperatures més altes. El mestral arrossegarà una massa d'aire una miqueta més càlida, la llançarà damunt la Comunitat Valenciana, portarà alguns núvols també a partir de migdia, sobretot mitjans i alts a les zones més interiors i de l'hora de la comunitat, no descartem també alguns núvols a les zones de més al sud. Atenció a l'estat de la mar perquè estarà prou alterada fora de protecció de la costa, mar endins continuarà alterada també de vesprada amb aquests vents de ponent cap al centre i cap al sud, amb temperatures més altes. Demà les temperatures notarem com pugen de forma notable, fins i tot aproximant-se als 20 graus en punts de la costa i de vesprada també podem tindre algun ruixat, alguna precipitació anecdòtica en zones del nord, però amb la pujada de temperatures la cota de neu pujarà fins als 1.300 en 1.400 metres. Les temperatures seran notícies, si avui són notícia perquè han baixat, demà seran notícia perquè pujaran i fins i tot en punts de la costa trobarem valors pròxims als 20 graus. A les comarques més centrals, temperatures entre els 15, 16, fins i tot tocant els 18 graus al centre de València i també pujaran lleugerament en punts de l'interior, tant durant la nit, on les gelades seran ja molt puntuals, com durant el dia, on també notarem temperatures una miqueta més altes. Dijous tornen a baixar les temperatures, el mestral fins i tot es reforçarà, bufarà una miqueta més a tramuntanat, i això portarà una massa d'aire més freda amb intervals de núvols que difícilment deixaran precipitació. Divendres, un nou ascens de les temperatures, amb vents encara de mestral forts i començar el dia, especialment a la meitat nord de la comunitat, més fluixos al centre i cap al sud, fins i tot a migdia podria entrar el vent del sud-est, i de cara al cap de setmana. Sembla que el calma el vent, sembla que dissabte bufarà de ponent, farà pujar de nou les temperatures, especialment junt a la costa, i diumenge es reforçaria el vent de mestral i segurament tindrem de nou un ambient una miqueta més fresc.